La 25a edició de la Setmana Esportiva de la Pobla aplega la recta final, moment de l'entrega de trofeus de les competicions de Lliga. L'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, i el regidor d'Esports, Sebastià Tamarit, foren els encarregats de donar els premis. En la competició de frontenis femení, el conjunt guanyador va ser el format per Ana Herrera i Marta Juan, mentre que en homes el trofeu de campions va ser per a la parella formada per José Antonio Machado i Roberto Adela. En pàdel masculí, trofeu de consolació, la victòria va ser per Alfredo i Alejandro Bayo. En categoria femenina, el títol de campiones va ser per a Patricia i Paula Sarasua. Tenis individual júnior, subcampió, Salva Benavent, campió, Javi Martínez. En individual sènior, Fran Correa es va fer amb la Copa de Campió, Rafa Blat va ser subcampió. En dobles femení, la parella formada per Imma i Júlia Pérez es va imposar a Imma Crespo i Dolores Benlloc. I en dobles masculí, Karin García i Salva Tormo quedaren com a campions després de vèncer a Salvador Company i Roberto López. En pilota, en segona categoria, l'equip format per Colau, Aitor i Ramon s'imposaren al conjunt de Simeón, Van Basten i Ruperto. Pasamos a la primera categoría de esta competición. En la final de primera, els campions foren Monraval, Javi i Toni, que s'enfrontaven a Touet, César i Tindro. El president del club va ser l'encarregat de replegar els premis de primera categoria. En futbol sala, el campió va ser l'equip Construccions Peris i en futbol set va guanyar l'equip Llepolia. Amb esta entrega de trofeus es posa fi a la setmana esportiva. Lo que se treballa bé i el que se fa d'alguna manera volent que isca bé, pues això és el resultat, una quantitat de gent important, la gent contenta, tots els que han participat molt contents. Jo crec que podem estar tots contents i tots satisfets de la gent que ha participat i de com s'ha desenvolupat sense ningú incident i sense ningú problema. Conclou així una setmana esportiva que creix any rere any. En esta edició ha complit ja 25 anys i ho ha fet en un estat de forma immillorable, amb molts participants en totes les disciplines esportives.